Benvinguts, amics. En el contingut d'avui us faré un resum d'una vida de novel·la, la d'en Jaume Provençal, un prestigiós il·lustrador cristinenc i ganxó, nascut a Santa Cristina d'Aro, que la major part de la seva vida va residir a Sant Feliu de Guíxols, que va crear més de 5.000 portades de novel·les, cromos, programes de cinema, publicitat gràfica, retrats, pintures, etc., que fou un gran desconegut com a dibuixant, fins que la casualitat va fer que es creuessin els nostres camins. De fet, vàrem coincidir en una taula rodona sobre un amic comú, el pintor Josep Albertí, que se celebrava al monestir l'any 1997. Al cap de pocs dies, en una tertúlia de les habituals a la botiga de Foto Llorca, ens vàrem presentar i en Martí Bota em va comentar el seu passat d'il·lustrador a l'editorial Bruguera. L'any 1964 va obrir una botiga de bosses i articles de cuir a Sant Feliu, que més tard ampliaria a Platja d'Aro i Palamós, i es desconeixia la seva activitat artística que havia desenvolupat a Barcelona. A partir d'aquell moment ja no el vaig deixar en pau fins a donar-lo a conèixer. Li vaig comunicar que m'autoanomenava el seu biògraf, la qual cosa va acceptar amb una gran rialla, ja que considerava que aquella feina que va fer durant 25 anys per l'editorial Bruguera, especialment les portades de les col·leccions de les novel·les més venudes, en realitat no tenia un excessiu valor perquè, segons ell, era molt senzilla. En Provençal ens va deixar fa prop de 20 anys, la Diada de Reis de l'any 2002, i com apuntava abans, la seva vida es podria considerar també de novel·la si aportem una sèrie de detalls i ho faré de forma comprimida. Va néixer el 24 de novembre de l'any 1916 al Mas Provençal, prop de la frontera natural amb Sant Feliu de Guíxols i Castell d'Aro, i de ben petit, quan ja havia omplert les llibretes, dibuixava amb carbonets a les parets del mas i del molí el bestiar de la finca i els elements que contemplava pels seus voltants. Quan era a l'escola de Santa Cristina, el seu mestre, Bonaventura Mir, ja va comunicar als pares que aquell vailet tenia unes qualitats innates per al dibuix. Ell mateix en comentava que més tard va estudiar als Hermanos de Sant Feliu, tenint com a mestre de solfeig ni més ni menys que Josep Maria Vilà i Gandol, el compositor de sardanes i alumne predilecte de Juli Garreta. La seva forma de veure la vida va canviar quan només tenia 13 anys, ja que amb motiu de l'Exposició Universal de Barcelona del 1929, els seus pares varen decidir visitar-la. M'explicava que va quedar fascinat per la ciutat comtal. Va descobrir la gran Barcelona cosmopolita oberta de bat a bat al progrés. D'aquell dia tan especial recorda la grandesa dels espais, els tramvies, l'olor de la gasolina, la bellesa dels grans teatres. Es va prometre que tornaria per quedar-s'hi definitivament, però per això calia traçar un pla. Aleshores va investigar quins eren els oficis amb més demanda per assegurar-se la feina ja en el primer viatge, i va decidir que el de barber perruquer era l'ideal. Ben aviat va aconseguir fer d'aprenent a la perruqueria d'un tal Nono de Sant Feliu i, efectivament, va fer el salt a Barcelona entrant a treballar en una cadena de barberies anomenada 15-25, 15 cèntims a afaitar i 25 a afaitar i tallar cabells. Després li van oferir feina a la perruqueria Alfaro, on a més de fer de perruquer dibuixava pentinats en folis i els penjava al local perquè la clientela triés el que més li agradava a la línia d'aquests exemples que us presentem. Un reconegut pintor i decorador anomenat Abel i Palà, autor d'obres com aquesta que esteu veient, va entrar per preguntar per l'autor dels dibuixos i el va contractar pel seu taller de decoració de tapissos. Tot seguit va tocar fer el servei militar i la guerra, que es va repartir entre l'Àfrica, on va fer tota una sèrie d'il·lustracions, i Madrid, on va treballar a la secció de cartografia, destí en el que va conèixer una atractiva infermera que seria la seva esposa, la Luisa, amb qui tindria un fill, en Valentí. Varen ser molt feliços, com queda patent en aquestes fotos carnavalesques. De tornada és contractat per una important empresa anomenada MCP, Martí, Clavé i Picó, encarregats de fer els programes de mà i les figures de la façana de les grans cartelleres del cinema de Barcelona com el Tívoli, el Coliseum, el París o el Fèmina. Provençal tenia dos grans referents, en Roc Riera Rojas, autor d'aquesta magnífica il·lustració, i especialment Rafael de Penagos, introductor a Espanya durant els anys 20 de l'Art Déco a través de la dona moderna, que popularment es va donar a conèixer com la dona Penagos. Precisament el primer, Riera Rojas, va ser qui va demanar a Provençal que il·lustrés la primera novel·la editada per Manuel Lara l'any 1943 a través de la societat Lara i Oliver, que es titulava El paso del hombre, escrita per Somerset Maugham. També va treballar per l'editorial Cies de Galícia amb una col·lecció de novel·les de l'Oest. Els següents 25 anys treballaria a l'editorial Bruguera.
El seu propietari, Francesc Bruguera, considerava que Provençal tenia el do dels grans il·lustradors, perquè donava una inusual sensació de moviment als personatges, el sentit de la perspectiva, de la situació, de l'atmosfera, de la combinació de colors i de tants altres elements indispensables per provocar l'interès del client potencial per una història escrita en 125 pàgines que havia de quedar conceptualitzada en una portada de 10 per 15. Uns exemplars que durant els anys 40, 50 i 60 eren el gran entreteniment amb dos autors que destacaven sobre la resta. Per als homes, Marcial Lafuente Estefanía, i per a les dones, Corín Tellado. Provençal faria 4 portades setmanals per a l'editorial amb col·leccions com El Bisonte, El Búfalo, Servicio Secreto, Rosana, Amapola, Pimpinela, Madre Perla, Colorado, Salvaje Texas, Detective, Alondra, Kansas, Bravo Oeste, Ases del Oeste, etc. L'il·lustrador em comentava que entre els anys 1945 i 1960, en llocs com el metro de Barcelona, el 60% dels viatgers llegien aquest tipus de novel·les durant els trajectes, i així a tota la península i també a Sud-amèrica. El catedràtic, professor i escriptor Joan Manuel Soldevilla, especialista en publicacions de còmics i literatura popular i destacat tintinòleg, ha escrit interessants articles sobre El Pirata Negro, una col·lecció de 60 números coneguda arreu i que també fou adquirida per una editorial alemanya. La tècnica emprada per Provençal, que treballava sempre des de casa, era un esbós a llapis que s'enviava a la censura i, si era aprovada, es colorejava amb la tècnica francesa del gouache. Aquí tenim un exemple del resultat. Admirem ara alguns dels seus múltiples treballs en les seves dues versions. Així va anar passant el temps, guanyant-se bé la vida durant aquests 25 anys, però un fet puntual provocaria un gran gir a la seva rutina. Els dibuixos s'entregaven a la recepció de l'editorial Bruguera i sovint un home d'uns 55 anys era allà amb la seva carpeta intentant aconseguir feina. En Provençal pregunta a la recepcionista què hi fa i li respon: és un tal Rafael de Penagos. És molt insistent, però no ens interessa el seu treball, diu la noia. Rafael de Penagos rebutjat, el gran referent de Provençal. En Jaume va entrar en xoc pensant que en el futur aquella podria ser la seva situació personal. En arribar a casa ho va comentar amb la Luisa i van decidir que havien d'abordar nous projectes i decidiren tornar a Sant Feliu. I així fou com l'any 1964 van decidir obrir una botiga de bosses, carteres, moneders i altres articles de cuir al carrer Sant Antoni de Sant Feliu. El negoci, coincidint amb el boom del turisme, va funcionar estupendament i varen obrir més botigues a Platja d'Aro i Palamós. Provençal collava amb artistes locals com ara en Pitu Albertí, Antoni Ferrer, l'Anna Vicenç o l'Alexandra Mates, amb els que feia viatges puntuals a Barcelona, seguint exposicions i altres activitats artístiques. També mantenia contacte amb altres artistes com la Quimeta Serra, amb qui s'admiraven mútuament. Va rebre un merescut homenatge a l'Ajuntament amb la presència de l'alcalde Antoni Joanals a l'edat de 82 anys en una exposició al Monestir de Sant Feliu, comissariada per en Francesc Aicart, i dues pòstumes al Museu d'Història de la Joguina i un altre cop al Museu d'Història de la Ciutat amb motiu del 10è aniversari de la seva mort. Precisament després de la seva mort varen fundar l'associació Amics de Jaume Provençal, amb Antoni Ferrer, l'Anna Vicenç i l'Alexandra Mates, entre altres. La nostra associació es va reunir amb l'alcalde d'aleshores, Joan Alfons Albó, el 26 d'agost de 2002, fent-li la petició de posar el nom de Jaume Provençal a un espai del municipi, i el 8 d'octubre fou aprovat pel ple que un preciós parc de Sant Pol portés el seu nom. I aquest és només un resum de la novel·la de la vida protagonitzada pel nostre estimat Jaume Provençal, que l'any 2022 farà 20 anys que va partir, però que es manté viu, ja que podem gaudir de part de la seva magnífica obra i conservar el record inesborrable de la seva amabilitat i de la seva amistat. I què millor per marxar que aquest senzill apunt que va fer del seu gran amic, el doctor Martí Casals, amb la seva motxilla i la seva bicicleta.
I això és tot per avui, amics. Si us ha agradat el contingut, compartiu-lo perquè el conegui més gent. Moltes gràcies i fins la propera.